A Igualada, un equip de gent treballa cada dia per donar atenció integral a la gent gran i a les persones amb dependència. Ho fan des del Consorci Sociosanitari d'Igualada, un organisme creat per l'Ajuntament i el també Consorci de Salut i Social de Catalunya, amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida de les persones que perden autonomia a mesura que es van fent grans. Els pisos amb serveis garanteixen que la gent gran pugui estar a casa i mantenir l'autonomia durant el màxim de temps possible amb el suport de professionals sociosanitaris i gaudint dels serveis bàsics i permanents. «66 pisos de 50 metres quadrats totalment equipats al bell mig d'Igualada, en el residencial Viu Bé, estàndard de la imatge del Consorci, amb serveis comunitaris com ara gimnàs, infermeria, bugaderia o biblioteca. Un sentit evident de benestar individual o en companyia, una iniciativa del Consorci que l'ha portat a emprendre nous complexes d'aquest estil a curt termini. Tots ens fem grans de manera diferent, però amb un mateix desig, viure bé, amb tranquil·litat i al costat de la gent que volem. El Consorci, cada cop més gran, cada dia amb els més grans.